ressorgir. Ha sigut la paraula més repetida en la visita de les Falleres Majors de València a la UPB. Com el fènix que ressorgís de les cendres, les falles també volen fer-ho amb més força després de les celebrades al setembre de l'any passat. Les Falleres Majors de València i les Corts d'Honor han visitat la Universitat Politècnica de València després del parèntesi de 2 anys provocat per la pandèmia. Un acte que ha mirat al futur, perquè l'any que ve la falla Avinguda dels Tarongers Universitat Politècnica Camí de Vera complirà 25 anys. Pues és un privilegi perquè podem estar la Falla Major Infantil i la Falla Major d'aquesta falla a soles en la Falla Major i en la Cort d'Honor. I damunt jo vaig estar preseleccionada en elles, damunt ja les conec més, i és un privilegi, perquè això no té el talent de les falles. Molt important per a mi que estic a tota la Cort i la Falla Major Infantil de València, així, i em pareix molt important per a la nostra falla tot aquest acte. Sempre que torne així és un honor imperdible per a mi, perquè totes les activitats que feu són meravelloses i amb moltes ganes de sentir la mascleta que heu preparat. Moltíssimes gràcies per aportar tant a la nostra festa, per fer tants projectes i enhorabona, no?, per el pròxim any, que de segur l'aniversari va ser molt especial. Per a nosaltres és una felicitat immensa estar avui així, acompanyant-nos, no?, en una matinada de falles. Pues espero passar-me-la molt bé, estar a gusto i celebrar tot el possible. Supercontenta. Ara luego a ver la mascleta. Per primera vegada, una mascletà ha tancat aquesta visita. La pirotècnia Penyarroja, de la Vall d'Uxó, ha disparat 49 quilos de pólvora.